L'Associació Obrador Xisqueta ha iniciat aquesta setmana el projecte La Caravana Xisqueta, una iniciativa per aproximar el projecte de revaloritzar la llana, els artesans i els oficis antics relacionats amb el tractament de la llana als pobles pirinencs. I la forma de fer-ho és mitjançant una caravana que es desplaçarà amb uns horaris establerts pels diferents nuclis on es faran tallers. Són tallers que estan vinculades a les tècniques de la llana, que estem parlant de tallers d'aprendre a filar, de feltre principalment, tallers també per treballar amb el cuir, amb la pell de la llana de l'ovella xisqueta, etc. Serien totes les tècniques que estan vinculades amb el teixir, amb el fer feltre, amb el filar. Aquest projecte s'ha pogut dur a terme per la col·laboració que l'associació ha rebut del Parc Nacional d'Aigüestortes, ja que aquest ens vol no només preservar el medi natural, sinó que dinamitzar els pobles que es troben al voltant del parc. Hi ha un objectiu important, i per això és el Parc Nacional, que és el de la conservació de l'espai, però també hi ha un objectiu molt important i que cada vegada hem de treballar més, que és el de la zona d'influència socioeconòmica. I és aquí on hem de treballar. I en l'època que estem potser és molt important tornar als valors tradicionals i viure una mica més la terra de prop, i aquí en teníem molts. La caravana Xisqueta ha fet la primera parada aquest dimarts a la tarda a Taüll, on petits i grans han après a filar de la mà de l'artesana Lina Ràtia. Al llarg dels 3 mesos que dura el projecte, la caravana passarà per les comarques de l'Alta Ribagorça, el Pallars Jussà, el Pallars Sobirà i la Vall d'Aran.